La Diputació de Girona, l'Agència Catalana de Patrimoni de la Generalitat i Lloret de Mar han renovat el conveni que permet formar part de la xarxa territorial de museus de les comarques gironines. Aquesta xarxa inclou el Museu del Mar, situat a Can Garriga, i permet dur a terme totes les activitats necessàries per potenciar l'espai com a institució cultural i impulsar la seva projecció. Per Lloret, el que hem fet és renovar per 5è any aquest conveni amb Generalitat i Diputació de Girona. És un benefici, sobretot, entre d'altres coses, econòmic, on ens permet subvencions, rebem subvencions al 100%, com per exemple per les visites guiades i teatralitzades, per visites pedagògiques i millores en l'equipament. La xarxa l'integren 19 museus de 15 municipis de les comarques de Girona, entre ells Can Garriga. El conveni ja es va signar el 2010 i s'ha anat renovant periòdicament al llarg dels anys. L'objectiu que persegueix és coordinar actuacions conjuntes per potenciar-ne efectivitat de producció cultural i social d'aquests museus. La renovació permet continuar les relacions i la col·laboració entre els diferents museus gironins, així com reforçar els lligams entre ells.